no cunda el pánico. Que no cunda, que no cunda. Que no cunda el pánico. Que no cunda, que no cunda. Que no cunda el pánico. Que no cunda, que no cunda. Next one. Molt bé, família de l'MTV. Aquesta setmana toca explicar una cançó, toca posar una cançó parlant en alguna de les més de 1.000 llengües que es parlen a l'Àfrica subsahariana. Com sabeu, a l'Àfrica subsahariana va ser conquerida pels musulmans i tots parlen àrab. La majoria s'han carregat el que es parlava allà, el masic i tot això és residual. I buscarem llengües subsaharianes, el que es coneix com a Àfrica Negra. Africans, que és l'holandès que es parla a Sud-àfrica, no val, d'acord? Ha de ser realment una llengua originària d'allà, o francès o anglès, que hi ha països que el parlen, tampoc, d'acord? Llengua africana. Bé, així doncs, no oblideu-vos pas de superminimitzar-vos, de superminalitzar-vos i de supersubscriure-us a aquest canal. Au, fins després, que la força us acompanyi.